Palma ha estat avui l'escenari de la trobada bilateral entre Espanya i la Xina. La vicepresidenta del govern, Soraya Sáez de Santamaría, s'ha reunit amb el primer ministre xinès, Li Keqiang, a l'hotel Valparaíso de Palma. L'establiment està totalment blindat des d'avui per acollir la visita del mandatari i el seu seguici de més d'un centenar de persones. Les relacions comercials, el turisme, la indústria i la tecnologia han centrat la reunió entre Sáez de Santamaría i el mandatari xinès. En acabar, la vicepresidenta ha convidat Li Keqiang a una visita oficial a Espanya. La comitiva ha sortit avui capvespre a navegar per la badia de Palma. L'Airbus procedent de Santiago de Xile, en el qual ha arribat el primer ministre xinès Li Keqiang, que ha tocat terra a la base aèria de Son Sant Joan a les 12:15 del matí. Pocs minuts després veiem el mandatari com sortia de l'aeronau amb la seva dona. Allà mateix l'esperaven la vicepresidenta del govern central, Soraya Sáez de Santamaría, el president en funcions de les Illes, José Ramón Bauzá, i la delegada de govern, Teresa Palmer. Quasi 40 vehicles s'han mobilitzat per traslladar tota la comitiva a l'hotel Valparaíso. Aquí s'han celebrat dues reunions del nivell, per una banda la presidida pel primer ministre xinès i Soraya Sáez de Santamaría, acompanyats per la resta de membres d'ambdues delegacions. Una trobada que ha girat entorn de les relacions comercials i l'augment de la connectivitat aèria entre els dos països. De fet, Li Keqiang s'ha mostrat molt interessat per la indústria turística espanyola. A més, ha reconegut la millora de l'economia del país i ha elevat les infraestructures i la tecnologia en energies renovables. Paral·lelament, s'han reunit el ministre de Comerç xinès i el secretari d'Estat de Comerç, Jaime García, amb l'objectiu de tancar alguns acords comercials. En acabar tot, poc més d'una hora després, la comitiva espanyola ha sortit de l'hotel. Aquí només hi han quedat ells, els únics clients que tindrà el Valparaíso fins demà. En total estiran hospedades de més d'unes 170 persones. Uns clients que han encarregat que els duguin 200 litres d'oli de denominació d'origen de Mallorca i quasi 500 botelles de vi espanyol, també de vi mallorquí, tot per valor de 6.000 euros. Perquè la delegació pugui fer compres, perquè està interessant el producte d'aquí. L'hotel ha reforçat la plantilla habitual de 100 treballadors amb 20 persones més i fins i tot hi hem vist entrar un camió de bombers i un equip de reforç de protecció civil perquè es pugui actuar ràpidament davant qualsevol incident. Aquest és el moment en què el primer ministre xinès i la seva comitiva d'una trentena de persones han arribat al club de Mà de Palma avui capvespre. S'han desplaçat fins a un dels pantalans on els esperava aquest iot, el Samurai One, una embarcació de 43 metres d'eslora en què ha pujat Li Keqiang per anar a fer una volta per la badia de Palma. Aquest iot va arribar al club demà dilluns i està a la disposició del primer ministre xinès. Està fabricat a Espanya el 2007 i és de lloguer. En aquesta empresa de xàrter costa 137.000 euros la setmana sense IVA. Està considerat un dels millors iots del nostre país i està equipat amb tota classe de comoditats. Per garantir la seguretat de Li Keqiang, s'han desplegat desenes d'agents de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil al club demà. Han registrat tots els cotxes que han passat pel port i han emprat la unitat canina. És una imatge que s'ha repetit durant tot el dematí als semàfors del passeig marítim de Palma i les rotondes. També s'han tallat els accessos a la via de cintura en direcció a Andratx quan la comitiva del ministre xinès ha arribat a l'aeroport per evitar incidents. Efectius policials han acompanyat també part dels 200 empresaris, funcionaris i polítics xinesos avui per Palma. La comitiva xinesa té a la seva disposició 34 vehicles, entre cotxes privats amb xòfer i autocars de 40 places. Demà de matí està prevista la visita de Li Keqiang a Valldemossa, on entrarà la cartoixa i passejarà pel poble. El trànsit de turistes, llavors a Valldemossa, serà restringit.